La cloenda de la dotzena mostra escénica que s'ha celebrat entre el 31 de maig i el 9 de juny, organitzada per la Titella, Cassiopea, Teatre i l'EMAE, va tindre com a escenari el Mercat Municipal. Era el moment de fer entrega dels reconeixements i guardons tant als grups participants a la mostra com als patrocinadors, unes mencions que són l'agraïment per continuar apostant per un esdeveniment cultural molt arrelat a la Pobla. A banda dels guardons, l'Ajuntament va fer entrega a cada grup participant a la mostra d'un xicotet donatiu econòmic per ajudar a continuar la seva tasca escènica. Per part del consistori va ser la regidora de Cultura, Mari Carmen Raimundo, l'encarregada de donar els guardons, últims moments d'una mostra escènica que l'organització valorava amb bona nota. Molt contents, molt satisfets i també molt agraïts, tant en el públic que cada volta més assistís als espectacles amb més ganes i com no també als col·legis centres participants perquè ho han donat tot i també es veu que any darrere any els muntatges són d'una qualitat major i la participació, l'assistència i els actors i actrius que han passat per aquesta mostra estan molt contents, així que nosaltres de la mateixa manera també estem contagiats. Després dels moments protocolaris, l'última representació teatral. La companyia Ingrata feia gaudir els més menuts d'una obra de teatre de carrer. Ambula Clown s'apoderava del mercat contant l'història d'una consulta de metge una miqueta peculiar, on no se sap quan està obert o tancat, si el metge té ganes de treballar o no, o si la doctora és la més idònia per a tractar els pacients. Ara el Teatre La Pobla agafa un xicot de respir fins al mes de setembre, on l'EMAE, Cassiopea i la Titella començaran un nou curs.